Front comú d'una quinzena de municipis del Bages i el Moianès que gestionen l'aigua a través de l'empresa pública Aigües de Manresa. Avui han denunciat pràctiques intimidatòries per part d'Agbar i la Cambra de Concessionaris d'Infraestructures i Serveis Públics. Des del novembre passat han rebut un degoteig de requeriments i recursos per part d'aquestes dues organitzacions que qüestionen els tràmits fets per aquests municipis per traspassar la gestió de l'aigua a l'empresa pública Aigües de Manresa. Fa anys que Fonollosa va apostar per una gestió pública de l'aigua amb l'empresa municipal Aigües de Manresa, que ara, en virtut d'una directiva europea, està participada per tots els ajuntaments a qui presta servei, o sigui que en són accionistes. I això ha requerit tot un procés que s'ha aprovat en els plens. I ara, fa un mes, Fonollosa va rebre un requeriment d'informació sobre tot l'expedient de gestió de l'aigua. Al darrere d'aquest dret legítim de l'accés a la informació pública hi veiem una acció organitzada amb una intencionalitat també de fiscalitzar l'acció i en contra de la municipalització i la gestió pública de l'aigua. De fet, els 17 ajuntaments han rebut aquests requeriments que qüestionen si s'han fet bé les coses. Qui els ho demana? Segons els documents que ens ensenyen, Agbar i la Càmera de Concessionarios, un conglomerat d'empreses que en repetides ocasions ha carregat contra la gestió municipalitzada de l'aigua. En alguns casos, fins i tot, han presentat un recurs administratiu contra aquestes concessions al Tribunal Català de Contractes de Serveis Públics. Els ajuntaments denuncien que se senten pressionats i intimidats davant d'aquestes grans empreses. La seva intenció entenem que sí que ho és, de coaccionar tots els pobles amb tota l'armamentística legal que puguin tenir. Agbar és una empresa molt gran i que té moltes eines. Se'ns va fer un recurs i aquest recurs ja l'hem contestat. No estem d'acord en cap de les coses que ells ens diuen que no hem fet bé. Aquestes empreses volen fer pressió, volen jugar. Aigües de Manresa és de l'Ajuntament de Manresa, per tant no pot sortir de Manresa. Aquest és el seu argument. I contra això nosaltres diem, mira, la gestió de l'aigua, la gestió del cicle integral de l'aigua, cada vegada requereix de marcs territorials més amplis. La intencionalitat és, doncs, arribar a jurídicament demostrar que no és possible la gestió pública de l'aigua aquí a aquest país, que això és una batalla que diverses empreses privades estan fent arreu del territori. Aigües de Manresa abasteix 140.000 habitants al Bages i al Moianès.